Bé, molt bon dia a tothom. Començaré en primer lloc llegint un comunicat en nom del ple de l'Ajuntament de Terrassa. Ens solidaritzem amb els 8 consellers i conselleres empresonats i encausats i amb les seves famílies i els partits polítics dels que formen part, i en especial en Lluís Puig i en Josep Rull, el regidor d'aquest Ajuntament, i amb la nostra companya, la Meritxell, i tota la seva família. Avui és un ple especial i tots els grups, per unanimitat, hem decidit que, donades les circumstàncies, simplement expressarem el nostre posicionament mitjançant el vot, però no farem intervencions. Bé, comencem en el primer punt, aprovació de l'esborrany de l'acta de la reunió realitzada el dia 29 de juny d'enguany. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. De l'àrea de serveis generals i govern obert, el punt segon és declarar d'especial interès o utilitat municipal les construccions, instal·lacions i obres a les quals s'ha otorgat llicència municipal i determinar la bonificació en la quota de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres. Vots a favor? Abstencions? S'aprova. El tercer punt és autoritzar la compatibilitat de personal municipal per exercir activitats públiques o privades. 3 expedients. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Queda aprovat. El punt 4, aprovació inicial de la supressió del registre municipal d'unions consensuals. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? S'aprova. El punt 5è és l'aprovació de l'expedient de suplement de crèdit número 3 del pressupost municipal de l'any 2017. Vots a favor? Abstencions? S'aprova. El punt 6, aprovació de l'expedient de transferència de crèdit número 12 del pressupost municipal de 2017. Vots a favor? Abstencions? S'aprova. De l'àrea de territori i sostenibilitat, el punt 7è, prorrogar pel termini d'un any fins al proper 31 de juliol del 2018 el conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Terrassa i el de Sant Quirze per l'ús de la deixalleria municipal de Can Casanovas. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? S'aprova. El 8, aprovació de l'acord de constitució de l'Associació de Municipis i Entitats per l'Aigua Pública. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Queda aprovat. El punt 9, aprovació inicial del reglament del Consell Municipal de Medi Ambient de Terrassa. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Queda aprovat. El punt 10 és l'aprovació inicial de la modificació puntual del POUN a l'àmbit de les finques del carrer d'Alcoi 69-75 i del sometent castellà 156-162. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? De l'àrea de cultura, innovació i projecció de la ciutat, perdó, el punt anterior queda aprovat, també. El punt número 11 és aprovació de l'addenda al conveni de col·laboració en el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya en matèria de llengua, interculturalitat i cohesió social mitjançant el Pla Educatiu d'Entorn durant el curs 2017-2018. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El 12 és la ratificació del decret número 7.941 de 20 de setembre de 2017
que aprova l'acceptació provisional de la subvenció per a l'operació Coordinació del PEC de Terrassa presentada en el programa operatiu FEDER Catalunya 2014-2020, projectes d'especialització i competitivitat territorial. Vots a favor. S'aprova per unanimitat. De l'àrea de drets socials i serveis a les persones, el punt 13 és l'aprovació inicial de la modificació del reglament del Consell Municipal de Benestar Social. Vots a favor. Abstencions. S'aprova. El 14, aprovació de la pròrroga del conveni a la Universitat Politècnica de Catalunya per a la revisió de la salut visual de les persones amb pocs recursos econòmics en un entorn acadèmic pel curs 2017-2018. Vots a favor. S'aprova per unanimitat. El 15 és la concessió de la medalla d'honor de la ciutat a la senyora Conxa Puig i Bacardit. Vots a favor. S'aprova per unanimitat. El 16 és aprovar l'addenda al conveni de col·laboració entre l'actual Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Terrassa de 10 de novembre del 2014 per al manteniment del servei tècnic de punt de trobada al Partit Judicial de Terrassa per a 2017. Vots a favor. S'aprova per unanimitat. El 17, aprovació del reglament del Consell Municipal de la Infància i l'Adolescència de Terrassa de l'Ajuntament de Terrassa. Vots a favor. Abstencions. S'aprova. El punt 18, entrem en la Junta de Portaveus, és la declaració institucional condemnant la mort de dones víctimes de violència masclista. Senyora Rosa Rivera. Bon dia. Des del ple de l'Ajuntament de Terrassa manifestem el rebuig als feminicidis i condemnem enèrgicament l'assassinat de 88 dones a mans d'homes. D'aquests crims, 43 són considerats violència de gènere, perquè l'assassí és la parella o l'exparella. La persistència de la violència patriarcal, manifestada en la forma més extrema, l'assassinat, ens recorda com és important que des de les administracions locals mantinguem ferm el compromís d'avançar en la coordinació, la prevenció, la detecció, l'atenció i l'apoderament de les dones. Des del nostre Ajuntament, junt amb les entitats i grups de dones, hem teixit, durant les primeres dècades de la democràcia, una xarxa de prevenció de la violència, d'atenció a les dones que la pateixen i d'acompanyament a través de serveis i protocols d'actuació que compten amb la participació de persones professionals d'àmbits diversos. Afortunadament, la societat és ara més sensible a aquesta problemàtica, però cal anar més lluny i denunciar el patriarcat que l'origina per poder erradicar-la. Per això hem de buscar complicitat del conjunt de la societat, perquè la violència patriarcal és una xacra estructural i molt arrelada que només podrem erradicar quan totes i tots, des del nostre àmbit d'influència, fem que les relacions entre els homes i les dones es construeixin sobre els valors de la igualtat i el respecte. En aquest sentit, cal denunciar també la violència invisible cap a les dones que es conforma amb la complicitat social i cultural dels missatges que fomenten les actituds que promouen estereotips de gènere desiguals i de la permissivitat amb els comportaments masclistes, per petits i quotidians que aquests siguin. És prioritari situar la prevenció d'aquesta violència com una política estratègica, perquè la violència patriarcal és l'expressió més greu de la desigualtat, perquè destrueix vides i perquè impedeix el desenvolupament dels drets, la igualtat d'oportunitats i les llibertats de les dones. Per tot això, aquest Ajuntament rebutja i condemna un cop més qualsevol tipus de violència contra les dones i manifesta la seva voluntat de continuar treballant perquè Terrassa sigui una ciutat lliure de masclisme i violència. A continuació farem un minut de silenci.
Bé, moltes gràcies. El punt 19 és donar compte de les declaracions i acords eventualment aprovats per la Junta de Portaveus. Sí, hi ha un total de 9 que passaré a llegir a continuació. La primera declaració està aprovada amb els vots favorables dels grups municipals del PSC, Terrassa en Comú, Esquerra Republicana, Catalunya, Moviment d'Esquerres, Partit Demòcrata Europeu Català i la CUP, i els vots en contra de Ciutadans i del Partit Popular Català. Els acords són els següents. Primer, el ple de l'Ajuntament de Terrassa expressa el seu suport als 712 alcaldes i alcaldesses de Catalunya que estan sent investigats per la justícia per promoure l'exercici del dret a decidir o de qualsevol altra expressió de les seves opinions polítiques de forma pacífica, lliure i democràtica, amb l'empara en els principis fonamentals d'autonomia local i dret a la participació política. Segon, el ple de l'Ajuntament de Terrassa reivindica i defensa l'autonomia local i, en aquest sentit, subratlla la necessitat de protegir la seva capacitat política i de govern i reclama que es respecti la legitimitat popular reflectida en els acords que es prenen. El tercer acord diu el següent, el ple de l'Ajuntament de Terrassa constata la instrumentalització política que el govern del Partit Popular fa del Tribunal Constitucional traslladant a aquest òrgan debats que no són de caràcter jurídic, sinó de naturalesa estrictament política, fet que posa en qüestió la sobirania dels ens locals de Catalunya, l'estricta separació de poders exigible en un estat de dret i els fonaments mateixos de la democràcia. Quart, traslladar aquests acords al president del govern de l'Estat espanyol, al president de la Generalitat de Catalunya, a la presidenta del Parlament de Catalunya, als grups polítics del Congrés, Senat i Parlament de Catalunya i a les entitats municipalistes de Catalunya. Aquest acord està signat a 20 de setembre de 2017. La segona declaració té el vot favorable dels grups municipals del Partit Socialista de Catalunya, Terrassa en Comú, Esquerra Republicana de Catalunya Més, Partit Demòcrata i CUP, i el vot en contra de Ciutadans i del Partit Popular Català. Els acords que contempla aquesta declaració són els següents. Primer, reclamar la dimissió del president del govern de l'Estat espanyol, Mariano Rajoy, per estar inhabilitat per resoldre la greu crisi política entre Catalunya i Espanya. Dos, expressar el nostre enèrgic rebuig a la intervenció desproporcionada de les forces de seguretat de l'Estat contra centenars de ciutadans i ciutadanes que es manifestaven pacíficament reivindicant el seu lliure exercici de vot. Tres, exigir la retirada del dispositiu de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional que encara roman a Catalunya. 4. Exigir al govern espanyol el rescabalament pels danys materials causats pels cossos de seguretat de l'Estat en la seva actuació desmesurada a Catalunya. 5. Expressar la solidaritat a totes les persones ferides i el desig que es recuperin ben aviat, alhora que considerem que aquests fets mereixen una resposta contundent. 6. Expressar el suport als més de 700 alcaldes i alcaldesses de Catalunya que estan sent investigats per la justícia per promoure l'exercici del dret a decidir o de qualsevol altra expressió de les seves opinions polítiques de forma pacífica, lliure i democràtica, amb l'empara en els principis fonamentals d'autonomia local i dret a la participació política. 7. Instar el govern espanyol perquè aturi totes les actuacions repressives que amenacen les llibertats fonamentals constitutives de la democràcia i que obri un diàleg amb la Generalitat de Catalunya i amb el conjunt d'actors polítics per buscar solucions polítiques democràtiques al conflicte, unes solucions que permetin a la ciutadania catalana decidir el seu futur en un referèndum. 8. Instar la Comissió Europea a un pronunciament de rebuig i denúncia de la repressió contra la seva ciutadania i la promoció d'una mediació política internacional imparcial que permeti trobar vies de diàleg que superi les solucions unilaterals. 9. Instar la Comissió Europea a obrir una investigació rigorosa, independent i imparcial sobre els actes de violència i vulneració de drets fonamentals contra la seva pròpia ciutadania, tal com afirma l'Alt Comissionat de les Nacions Unides per als Drets Humans. 10. Fer una crida al conjunt de la ciutadania de Catalunya en la seva pluralitat i diversitat per la defensa d'un marc democràtic que tingui per principi el diàleg i no la força, la política i no l'autoritarisme, el respecte i no la intolerància. La unitat és la millor defensa de la democràcia. 11. Adherir-nos al manifest de la Taula per la Democràcia impulsada per entitats, sindicats i organitzacions de la societat civil catalana per donar una resposta unitària, transversal, ferma i decidida en defensa de les institucions catalanes, els drets fonamentals, el dret que té la ciutadania de Catalunya a decidir el seu futur polític i la democràcia. 12. Preservar la cohesió social i la convivència cívica i democràtica des de la diversitat i pluralitat i els valors existents al nostre país. I 13. Traslladar aquests acords al president del govern de l'Estat espanyol, al president de la Generalitat de Catalunya, a la presidenta del Parlament de Catalunya, al president del Parlament Europeu, als grups polítics del Congrés, Senat, Parlament de Catalunya i Parlament Europeu i a les entitats municipalistes de Catalunya. La tercera declaració està subscrita i compta amb el vot favorable dels grups del PSC, Terrassa en Comú, Esquerra Republicana, Catalunya, Moviment d'Esquerres, PDeCAT i CUP, i el vot contrari de Ciutadans i Partit Popular Català.
El primer acord diu mostrar el suport als més de 700 alcaldes i alcaldesses que han signat el decret en el qual es dona suport al referèndum convocat per la Generalitat de Catalunya. Segon, donar suport als càrrecs electes i del govern detinguts i demanar la seva llibertat sense càrrecs. Tercer, rebutjar la persecució impulsada pel govern espanyol i diferents institucions de l'Estat destinada a impedir el dret bàsic a votar i l'exercici democràtic que representa la convocatòria de l'1 d'octubre. Quart, donar suport a qualsevol tipus de manifestació cívica i pacífica per defensar els drets fonamentals de la democràcia. Cinquè, comunicar els acords al govern de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis i a l'Associació de Municipis per la Independència. I sisè, condemnar la persecució política a diferents grups polítics amb l'assetjament a les seves seus. La següent declaració compta amb els vots favorables dels grups polítics del PSC, Terrassa en Comú, Esquerra Republicana Catalunya Més, PDeCAT i CUP, i el vot contrari de Ciutadans i del Partit Popular Català. La declaració diu el següent. La Junta de Portaveus de l'Ajuntament de Terrassa condemna la repressió policial contra les persones que van participar a l'1 d'octubre, una repressió injustificable que ha vulnerat els drets fonamentals i les llibertats civils que defineixen tota democràcia. Rebutgem enèrgicament la intimidació i la violència extrema de les actuacions dels cossos policials de l'Estat espanyol al llarg de la jornada, que han commocionat el conjunt de la societat catalana. Així mateix, ens solidaritzem amb els 893 ferits, segons les últimes dades, i exigim una investigació judicial sobre la desmesurada actuació policial envers la ciutadania que exercia pacíficament els seus drets polítics. Lluem i remarquem l'actitud pacífica i democràtica que la ciutadania catalana va demostrar en tot moment. D'altra banda, volem expressar el suport a tots els alcaldes i alcaldesses de Catalunya que, d'una forma o altra, s'han vist afectats per accions o reaccions al voltant de la convocatòria de l'1 d'octubre, tant per promoure l'exercici del dret a decidir o com qualsevol altra expressió de les seves opinions polítiques de forma pacífica, lliure i democràtica, amb l'empara en els principis fonamentals d'autonomia local i dret a participació política. Creiem que la unitat és la millor defensa de la democràcia i fem una crida a les institucions i al conjunt de la ciutadania de Catalunya a la seva pluralitat i diversitat per la defensa d'un marc democràtic que tingui per principi el diàleg i no la força, la política i no l'autoritarisme, el respecte i no la intolerància. Per tant, demanem que els governs acordin el desmantellament del dispositiu policial extraordinari que hi ha actualment a Catalunya. En aquest sentit, ens adherim al manifest de la Taula per la Democràcia impulsada per entitats, els sindicats i organitzacions de la societat civil catalana per donar una resposta unitària, transversal, ferma i decidida en defensa de les institucions catalanes, els drets fonamentals, el dret que té la ciutadania de Catalunya a decidir el seu futur polític i la democràcia. En darrer terme, la Junta de Portaveus de l'Ajuntament de Terrassa reitera el seu compromís per preservar la cohesió social i la convivència cívica de les nostres viles i ciutats des de la defensa de la pau, les llibertats i els valors democràtics. En democràcia, la pluralitat d'idees i opcions polítiques gestiona per mitjà del diàleg, el respecte mutu, la negociació i el vot, mai de la violència. El següent acord ha estat adoptat per unanimitat i conté els següents acords. Primer, posar en valor la memòria col·lectiva en la lluita per les llibertats i els valors democràtics de la nostra ciutat, conscients que preservar aquest patrimoni és consubstancial en la defensa, continuada i permanent, dels drets socials i dels valors democràtics que cal transmetre i enfortir amb la participació activa de les noves generacions. Segon, cridar la participació de les diferents forces polítiques i sindicals del moviment veïnal i de les entitats culturals i associatives de la nostra ciutat a l'acte de col·locació de la placa recordant aquests fets, la manifestació de les pedres, que tindrà lloc el proper dia 27 d'octubre, aprofitant el seu 50è aniversari a la plaça dels Catalans a les 18 hores. Tercer, elevar al ple de la ciutat aquesta resolució com a exponent del compromís actiu d'aquest Ajuntament en la recuperació dels espais de memòria col·lectiva que han modelat la nostra identitat com a ciutat. Un reconeixement a les dones i homes que es van implicar en el combat per la llibertat, quan aquest compromís significava, molt sovint, pagar un preu alt, detenció, acomiadaments, tortures o exili. Una forma de transmissió de coneixement que caldrà perseverar per tal de rescatar de l'oblit les lluites populars, la resistència cultural, la del moviment obrer i veïnal, com s'està fent des del Centre d'Estudis Històrics de Terrassa, i també per vindicar la presència i protagonisme de les dones en aquestes lluites, molt sovint ignorada. I quart, donar trasllat als acords al Memorial Democràtic i a la Direcció General de Relacions Institucionals i amb el Parlament del Departament d'Afers i Relacions Institucionals i Exteriors i Transparència de la Generalitat de Catalunya i el Parlament de Catalunya. La segona declaració compta amb els vots a favor de Terrassa en Comú, Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres, Partit Demòcrata Europeu Català
i la CUP, i el vot en contra del Partit Socialista de Catalunya, Ciutadans i Partit Popular Català. Els acords són aquests. Primer, exigir la llibertat immediata dels presidents de l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Sánchez, i d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart. Segon, declarar la vulneració de les llibertats de les persones, recollides i protegides en tots els tractats internacionals, i manifestar la persecució de la lliure expressió i del dret a decidir de les persones per part d'un estat que jutja les idees i empresona de forma il·legal. Tercer, denunciar la manca de separació de poders a l'estat espanyol, així com la manipulació i coacció dels mitjans de comunicació. Quart, demanar a les institucions europees que no continuïn donant l'esquena a Catalunya davant accions pròpies d'una dictadura. Cinquè, comunicar al Parlament de Catalunya, a l'Oficina del Parlament Europeu a Barcelona, a l'Oficina de l'Alt Comissionat de l'ONU per als Drets Humans i al Congrés dels Diputats, així com a l'Associació Catalana de Municipis i l'Associació de Municipis per la Independència, l'aprovació de la present moció. El següent és una declaració que compta amb el suport dels grups municipals del PSC, Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres, Terrassa en Comú, Partit Demòcrata Europeu Català i la CUP, el vot en contra de Ciutadans i l'abstenció del Partit Popular Català. Els acords són els següents. Primer, manifestar el suport als docents que vetllen amb estima i passió pel desenvolupament integral dels nostres infants i joves, agrair-los la seva dedicació i encoratjar-los a seguir realitzant la seva tasca amb la mateixa determinació de sempre. Segon, rebutjar les actituds i veus que de forma hostil, demagògica i falsa posen en qüestió l'acció educativa i el model d'escola catalana. En aquest sentit, demanar la rectificació dels ministres Dastis i Méndez de Vigo i la disculpa pública d'aquells dirigents polítics i mitjans de comunicació que han mentit deliberadament. Tercer, instar el Ministeri d'Educació a la retirada dels seus requeriments sobre suposats adoctrinaments ideològics que havia sol·licitat a la Conselleria d'Ensenyament, però que no tenen cap base fonamentada i sols venen motivats per la situació política que viu el país. Quart, manifestar el suport a les institucions catalanes a la presa de decisions que garanteixin preservar el model històric d'escola catalana davant la voluntat clara de desprestigiar l'escola i justificar una futura intervenció de l'Estat. Cinquè, adherir-nos al comunicat del Consell Escolar de Catalunya que té com a títol «A Catalunya, la democràcia s'ha après a l'escola». Sisè, traslladar aquests acords a la Conselleria d'Ensenyament, al Parlament de Catalunya, al Ministeri d'Educació, a les Corts Espanyoles, a la Federació de Municipis de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis, a les entitats educatives de Terrassa, al Consell Escolar de Catalunya, a somescola.cat i al Consell Escolar Municipal de Terrassa i als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya. El següent acord està pres per unanimitat de tots els grups polítics municipals, conté un únic acord, que és el següent. Instar la Diputació de Barcelona, responsable de regular aquesta àrea, un equipament d'emergència DEA, desfibrilador extern automàtic, i valorar la conveniència d'instal·lar un equip d'emergència de primers auxilis al cim de la Mola. Finalment, la darrera declaració de la Junta de Portaveus ha estat adoptada amb el vot favorable de Terrassa en Comú, Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres, Partit Demòcrata Europeu Català i la CUP, i el vot en contra del Partit Socialista de Catalunya, Ciutadans i Partit Popular Català. Els acords que conté aquesta moció són els següents. Primer, donar suport a les institucions catalanes, especialment a la Generalitat i al Parlament de Catalunya, com a representant legítim del poble català, ara que veuen amenaçat l'exercici de les seves funcions. Segon, rebutjar l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola amb què l'Estat espanyol vol donar resposta a un conflicte polític que requereix solucions democràtiques, tot exigint que el govern de l'Estat doni resposta a les peticions de mediació plantejades per part del govern de la Generalitat i altres actors polítics i institucionals. Tercer, condemnar l'empresonament de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart per causes polítiques, exigir-ne l'alliberament immediat com a presos polítics, tot expressant la nostra solidaritat amb els seus familiars, amics i les entitats que encapçalen. Quart, defensar els drets humans, així com el dret a la llibertat d'expressió, de manifestació i de participació política i donar suport a la plataforma Som Defensores, per tal d'exigir responsabilitats a les instàncies nacionals i internacionals que corresponguin per la vulneració dels drets humans que es produí a la jornada del dia 1 d'octubre. I, cinquè i últim, cridar a la ciutadania a seguir defensant pacíficament els seus drets, llibertats i institucions. Gràcies, senyor Guisado. Passaríem ara a l'apartat de les propostes de resolució.
Queda retirada el punt número 20, presentada per l'alcaldia Presidència, proposant l'aprovació provisional de les ordenances fiscals municipals per al 2018. La número 21 és presentada pel grup municipal de Terrassa en Comú per la implementació de punts de connexió wifi oberts, gratuïts i de banda ampla en espais públics de la ciutat mitjançant la iniciativa Wifi 4EU. Vots a favor? Queda aprovada per unanimitat. El punt número 22 s'ha quedat retirada, presentada pels grups municipals de Terrassa en Comú, Esquerra Republicana de Catalunya Més i CUP, defensant públicament el debat i la tramitació de la llei d'habitatge de la PA. Queda retirada també la número 23, presentada pel grup municipal de Ciutadans en relació a la millora de les àrees de jocs infantils de la ciutat. Respecte a les propostes urgents, el número 24 és la renúncia del senyor Jordi Ballar, és prendre coneixement de la renúncia al càrrec d'alcalde i de regidor d'aquesta corporació presentada per el senyor Jordi Ballar Pastor. Entenc que no s'ha de votar. No? Respecte al seguiment i control de la gestió d'altres òrgans de govern municipal, el número 25 és donar compte del llistat extractat dels decrets i resolució números 3.997 a 7.833/2017, així com els tramitats electrònicament no són del 909 al 1712/2017 dictats per l'alcalde president i regidors i regidores delegats. El número 26 és donar compte del llistat d'acords adoptats per la Junta de Govern local. Precs i preguntes. En tot cas, si em permeten, passaré a llegir un breu comunicat d'aquesta presidència. Regidors, regidores, el ple d'avui el celebrem sota l'impacte d'una situació excepcional. La dimissió ahir del que ha estat fins ara l'alcalde de Terrassa i regidor d'aquest ajuntament, el senyor Jordi Ballar. Des d'aquesta presidència volem agrair tot el seu treball i desitjar-li també molta sort. Les raons de la seva dimissió han quedat prou clares per a tothom, més enllà de si les compartim o no, i a partir d'aquí ens correspon fer els passos necessaris per definir una nova etapa política a la nostra ciutat i posar en marxa els mecanismes legals previstos per a l'elecció d'un nou alcalde o alcaldessa. Estem en un moment de parèntesi entre dues etapes i ara la primera tasca que tenim per davant és obrir un període de reflexió i de converses entre les diferents formacions polítiques, a més d'assegurar l'estabilitat de l'Ajuntament de la nostra ciutat. El govern municipal actuarà en la màxima responsabilitat i en esperit de diàleg per afrontar aquests moments difícils i per garantir el bon funcionament dels serveis de l'Ajuntament de Terrassa i preservar els interessos generals de la nostra ciutat. Això mateix és el que vull demanar des de la presidència d'aquest ple i com a portaveu del meu grup municipal a tots els grups polítics i regidors i regidores que formen part d'aquest Ajuntament. Hem d'afrontar aquesta etapa amb la màxima prudència i serenitat com a legítims representants dels terrassens i les terrassenques, pensant fonamentalment en Terrassa. És cert que no és possible ignorar el context polític català i espanyol que ens ha portat a una crisi de conseqüències molt preocupants, però també és cert que això és l'Ajuntament de Terrassa i que hem d'actuar també de forma coherent a la nostra responsabilitat democràtica. Jo els demano, doncs, que especialment en aquests propers dies i setmanes tinguem la serenitat i la generositat necessàries per dialogar, per escoltar i per buscar tots els acords que siguin possibles, pensant sempre en l'interès de la nostra ciutat. Per la meva part, des d'aquest esperit de respecte i de diàleg, plantejaré totes les converses necessàries a partir d'avui per trobar el millor camí entre tots i totes per continuar endavant en aquest mandat, per enfortir la democràcia municipal i per treballar al servei de tots els terrassencs i terrassenques. Moltes gràcies. El ple
es dona per acabat.